Bona tarda a tothom. A mi també permeteu-me que ho llegeixi, que així no em deixaré res, que hi ha moltes coses importants que s'han de dir. Ens trobem en un moment crucial per garantir els nostres drets i serveis públics, i especialment la sanitat. Tot i que no ve de nou, els teòrics de la privatització dels serveis públics i la sanitat començaren la seva tasca als anys 80 i 90. Ara, amb l'excusa de la crisi que ells han provocat, el senyor Boi Ruiz i la seva colla han trobat el moment oportú per començar a desmantellar la sanitat i embolicar-la a trossets per regalar-la al sector privat. Sí, la manca de control per part de les institucions, el sistema gerencial i la gestió privada, entre d'altres, sumat a l'externalització dels serveis no assistencials per part de l'ICS, han generat grans negocis privats al llarg d'aquestes dècades i han propiciat que molts s'hagin embutxacat els nostres diners. I ara els carronyers de la crisi pretenen convertir el sistema sanitari, el gran pastís del sistema públic, en el seu negoci privat, ja sigui a través de mútues o d'empreses proveïdores de serveis. Com sempre, amb els nostres impostos paguem la inversió i els concerts público-privats i ells es queden amb els beneficis. Uns beneficis que estan per sobre de la qualitat del servei que rebem i dels drets dels treballadors i treballadores. A mesura que s'apliquen retallades pressupostàries i en els sous dels mal pagats professionals de la sanitat, la qualitat de la sanitat pública es deteriora i les mútues cada cop tenen el camí més pla per anar captant nova clientela, farta de llargues llistes d'espera i manca d'atenció. D'aquesta manera es va creant progressivament un doble sistema sanitari. Un per pobres, que hem d'esperar 2 anys per rebre una operació quirúrgica, i un per rics, que en un mes són operats per professionals pagats amb els nostres diners, en hospitals pagats amb els nostres impostos i amb maquinària comprada amb els pressupostos públics. Davant d'aquesta situació, cal més que mai que els i les professionals de la sanitat prenguem un paper actiu en defensa de la sanitat pública, així com que els usuaris i les usuàries que ens impliquem. Perquè quan hi ha retallades, hi ha menys prevenció, menys serveis i menys professionals. I això vol dir més llistes d'espera, més mortalitat i més negoci privat. El que ha passat aquí a Reus no és un fet aïllat, és una peça més d'aquesta gran xarxa que es diu Sistema Públic Sanitari Català. Cal exigir responsabilitats a tots i totes les que han fet de la sanitat un negoci, però sobretot cal unir-se per salvar el que ens ha costat tantes dècades de lluita aconseguir i posar les bases d'un nou model públic, universal i de qualitat que ens garanteixi l'accés a la sanitat a tots i a totes més enllà del nostre origen i dels diners que tinguem, perquè si ens roben la sanitat, ens retallen la vida. La vida.